Ei, mireu quin dia ha nascut avui. Fantàstic. Estic aquí al Parc de la Serreta de Cardedeu, a punt per fer una ruta xula que m'aportarà, segons m'han dit, fins a la Torre del Moro, la Torrassa del Moro, i després fins al Santuari del Corredor. Avui vaig amb la bici que m'han deixat, que és una de gravel, que ara us la mostraré. Bé, doncs aquí estem. Mentre que no arriba la nova bici, perquè no n'hi ha, em van deixar aquesta. Una bicicleta de gravel. I jo deia, hosti, què és això del gravel? Doncs ahir vaig anar amb ella i us haig de dir que sembla divertit. No pots anar pels mateixos llocs, només camins, això sí, i això és elèctric, o sigui, us podeu imaginar per on puja i com puja i a quines velocitats. No sé l'autonomia, encara no... Només és la segona vegada que surto, però li tinc ganes, Li tinc ganes. Avui anem a veure si m'ho passo bé. Per cert, mireu, res, això es pesa 14 quilos i mig, o sigui, no és res. Bueno, doncs com podeu veure, aquesta és la bici, una rodes molt petites, el motoret elèctric, i la sorpresa per mi ahir va ser que anava amb ell sempre parat, o sigui, com està ara, o sigui, no es veu, però està parat, o sigui, té 3 modos, podem arrencar, 3 modos, aquest és el mig, el turbo i el bàsic. Doncs és que ni el bàsic, o sigui, tota l'estona així, aturat, ja us podeu imaginar. I pujava, però clar, és que amb aquest pes, amb aquestes rodetes que té, això no és res. Molt sorprès i content. I anem a veure avui què em diuen els amics. Així és que aquí estic, amb ganes de donar-ho tot, de passar-m'ho bé i gaudir com sempre. Fins ara, senyors. Adeu. Míratelos, por dónde me llevan. Que me tengo que acostumbrar. Que condena i m'aporten per aquí. A veure com està el camí. Ara farem la pujada cap a la Torrassa. De moment la continuo portant parada, lògicament, perquè això és pla. I veurem si l'haig de ficar. Hola, continuem. La postura és estranya per això, El comandament està xulo. Portes tot amunt, amb el del freno, però és curiós. Vinga. Bé, ara anem a fer una prova de lo que és ir pujant sense res ficat. I ara li ficarem les diferents posicions que té. Ostres, així m'acosta, Vaig pujant, però costa. Vinga. Anem a encendre el motor. Primera posició. Esta és la primera. Vinga. Anem a veure què passa quan fiquem la segona. És que és espectacular. I el turbo. No, haig de ficar pinyons. Vinga, tornem a baixar. A baix. I parem. Anem a esperar els companys. Bé, i estem pujant a la Torrassa. Ja veieu la meva respiració, o sigui, d'esforç. Vaig fent. Aquí porto el motor al mínim. Potser faria falta un altre, però vaig a forçar una miqueta la meva màquina per pujar. Està clar que sense el motor elèctric això no ho pujava amb aquesta relació de canvi que té
és molt gran el plat. Com vaig. El plat potser és de 40 o 42 i això és molt. Fixeu-vos l'esforç que haig de fer per pujar, Sí, està clar que aunque sigui elèctrica t'has d'esforçar. L'avantatge que fas molts quilòmetres més. Bueno, aquí els tenim. Ha passat una bona estona. Vinga, ara us connecto al cable de la meva. Venga, ahí estás. Ahí está. Ja tenim aquí. Anem a continuar. Bueno, pues m'han ficat per un corriol de pujada i, home, divertit, Fixa't. Vaig amb l'elèctric, amb la primera posició, perquè així no és molt difícil de pujar. Me quedo. Però fixa't. Aquest l'hem fet moltes vegades de baixada. Una miqueta la posició que portes les mans, hosti, suposo que no estic acostumat i no la trobo segura. I ara fixa't, el difícil és passar els forats i fixa't com costa ni que portis l'elèctric. Vinga, amunt. Ostres, com es nota l'elèctric aquí. Però s'ha notat l'elèctric moltíssim aquí. Carreres. Hosti, vas més baix amb els pedals, o tinc la sensació. Sí. Jo tinc la sensació d'anar més baix amb els pedals i de tocar lateralment. Quan te fiques en algun foradet. Però clar, esto ho puges com si res, saps? Així, mira, però no em fan passar. Mira, quins foradets aquí. Tan chulos. Me dicen que por aquí. Sí, això es pot anar per tot arreu, però quina inseguretat que dona. Bueno, aquí estem, que me lien, i estem fent el tram entre cadenes. És una pista, saps què? Ostres, com s'ha anat. Me costa més dominar la bici. No sé si és falta de costum, que t'he tret l'ajuda, vaig sense cap ajuda i se nota, però no sé si és... Mira tals, com van. Té la roda més estreta. Ostres, en les curves em fa cosa. Tinc la sensació que se'n va. Anar de peu. Anar de peu és tirar-se més endavant. I aunque porta aquesta bici la tija telescòpica, té el comandament complicat per donar-li. A veure si després el puc ensenyar, fer una foto i ficar-lo. Però està en una posició que és incòmoda.
Si estàs aquí baix, sí, amb la mà. Si la portes a dalt, és difícil. Ui, se roda de darrere. Com ha patinat. Bueno, doncs fixeu-vos, avui aquests bojos per on volen que passi amb aquesta bici. Quan el centre de gravetat se me'n va cap endavant i no sé tirar-lo del tot cap enrere encara. I m'estan fent baixar per aquí que se va. Ai. Aquí estic baixant. Una baixada molt empinada i les sensacions són d'inseguretat, A més a més, quan agafes algun sort, ostres, dices, me voy. Ara que comença l'asfalt, suposo que molt millor. Ostres, però vamos. Ara sí que notes més seguretat. He baixat la tija i ara notes més seguretat. Passa que n'hi ha molta gent aquí. Bueno, aquí estem baixant la baixada de Can Ferrarón i no me mola res de res. O sigui, la posició per portar els frenos que has d'anar frenant i la posició en la que vas fa que la mà en algun moment tingui la sensació de que se me'n va i se m'han mogut ja les mans en algun moment, així quan agafes clotx, així que els agafes a poc. La part de baixada amb la gravel la porto malament. Llavors, són sensacions rares. Jo ara podria fer 40 quilòmetres més tranquil·lament, aunque fos de pujada, o sigui, cap problema. Però les baixades aquestes vaig insegur. És que no apreto bé la maneta del fre i no podria portar les mans a sota perquè no aniria ben subjectat. Llavors, en baixada que has d'apretar els frenos, baixades tan potents, crec que la posició dels frenos no és la correcta. No sé si és amb totes o en aquesta, veus? Ara m'ha saltat la mà esquerra, m'ha saltat amb aquest forat. I vaig a poc, O sigui que bueno. I ara que arriba l'asfalt, sí. Ara, quan arriba l'asfalt, deixa't anar. És que no n'hi ha cap problema. Amb l'asfalt, veus? A córrer. Perquè frena, Bueno, ara estem en la recta del polígon i anem a veure com... Què? Hòstia! I no me poden seguir. Nota moltíssim. Aquí sí. Vas més plegat, t'agafes de la part inferior i vas tirant. I ells van darrere agafats, els hi vaig tallant el vent i tiren. Impressionant.